No tingueu por, ha ressuscitat. Aquest anunci ha transformat la història, ha transformat la vida dels cristians de tots els temps, ha transformat també la nostra. Aquest anunci ens omple de joia en aquesta nit tan santa i dona sentit a la nostra existència de cristians. Sí, germans i germanes, no tingueu por, Jesucrist ha ressuscitat. El contrast entre la mort i la vida ha anat apareixent durant aquesta nit de vetlla. Una de les imatges simbòliques que s'ha anat repetint més és la de l'aigua. L'aigua com a element que amara la terra i possibilita la vida. L'aigua com a beguda per treure la set i no morir deshidratat. L'aigua com a bany purificador. Però també hem trobat l'aigua com a element que pot ofegar i ser causa de mort. Sant Pau, en el fragment de la carta als Romans que hem llegit, ajuntava les dues visions. L'aigua com a lloc de mort, com a sepulcre líquid, i l'aigua com a portadora de vida. En parlava en clau del baptisme, com a sacrament que ens fa participar de la mort i de la resurrecció de Jesucrist. En tant que ens fa morir a l'egoisme i al pecat, té una dimensió de mort. Però en tant que ens dona la vida nova del ressuscitat, el baptisme té una dimensió de vida. El contrast entre l'aigua com a element de mort i com a element de vida l'hem trobat, entre altres textos de la vetlla, en el Salm 29. Era el salm responsorial de després de la quarta lectura treta del llibre del profeta Isaïes. I parlava de Déu com a espòs que no deixa els seus abandonats en l'experiència de dolor i de la mort. Per meditar aquesta realitat, doncs, la litúrgia ens posava als llavis el Salm 29. Amb quin goig us exalço, Senyor. El salmista hi deia que s'havia trobat a les portes de la mort, però n'havia estat alliberat. I ho expressava amb referències a l'aigua. M'heu tret a flor d'aigua quan m'ofegava. Quan ja m'hi enfonsava, m'heu tornat la vida. Aquest salm troba la seva plenitud en el moment que l'oposició entre els plors i la joia, entre el rigor de Déu i el favor diví, entre mort i vida, ha estat més audaç en la història humana, en la mort i la resurrecció de Jesucrist. Per això, posada en boca de Jesucrist ressuscitat, l'acció de gràcies del Salm té un relleu especial. Amb quin goig us exalço. No heu permès que se n'alegrin els enemics. M'heu rescatat de la terra dels morts. Heu mudat en joia les meves penes. Aquesta acció de gràcies personal en el salm s'obre tot seguit als altres, perquè s'afegeixin a l'agraïment. Canteu al Senyor els qui l'estimeu, enaltiu la seva santedat. Aquesta nit voldríem fer-ho amb una intensitat especial. Jesucrist ens invita a exalçar amb goig el Pare perquè el rigor de la passió que calia passar dura un instant i en canvi el favor del Pare dura tota la vida. Però l'acció de gràcies també ateny la nostra vida. Tots els batejats exalcem amb goig el Senyor per l'amor que ens té
i per haver-nos incorporat a Jesucrist, a la seva resurrecció i a la seva vida nova, a través del baptisme. I quan, per les circumstàncies inevitables de la vida, arribin les dificultats, el plor i fins la mort, sabem que un cop hagin passat, tots seran crits de joia per la participació a la glòria del Crist. Perquè la dinàmica del misteri pasqual de Jesucrist també es fa realitat en nosaltres. En la joia pasqual, el nostre pensament se'n va a Terra Santa, als llocs sants i a les comunitats cristianes que constitueixen l'Església local. Tenen molta vitalitat, però es troben amb moltes dificultats i estan mancades de recursos per exercir les tasques pastorals, socials i de formació que han de dur a terme. Per ajudar-les, us proposem de participar en acabar aquesta celebració en una col·lecta a favor de les comunitats de la terra de Jesús. He parlat de l'aigua. L'aigua no sols ha estat una imatge simbòlica que ha sortit repetidament en les lectures i en els salms. Tindrà també una funció important en aquesta celebració. Ara serà portada aquí al davant per celebrar el baptisme de 5 escolans i de la germana d'un d'ells. Després d'haver invocat Santa Maria i els sants, donarem gràcies a Déu per totes les meravelles que va fer per mitjà de l'aigua en la primera aliança i per les que ha fet a través de Jesucrist. I demanarem que l'Esperit Sant faci que aquesta aigua que tindrem al davant pugui netejar del pecat, engendrar fills de Déu, donar la vida nova que ve de l'Esperit i incorporar a l'Església. Mentre ho demanem, farem davallar el ciri pasqual sobre l'aigua per significar que Jesucrist ressuscitat i baixa com va baixar al Jordà per ser batejat per Joan. Estimats Víctor, Lluís, Lluc, Aram, Roger i Olímpia, aquest moment del baptisme és tan important per vosaltres com el dia que vareu néixer. Fins ara no heu rebut res tan gran com el baptisme. Déu us ha estimat des de sempre i esperava aquesta nit per mirar-vos com a fills, per mirar-vos igual com es mira Jesús, el seu fill estimat, perquè és a través d'ell que sereu fills del Pare del cel. Déu us fa el do d'unir-vos a Jesús. No el veieu, però Jesús és aquí. Serà vora l'aigua, perquè en el fons no seré jo qui us bategi, sinó ell a través de la meva persona. Després, Jesús serà present en el pa i en el vi de l'Eucaristia que rebreu per primera vegada. Com veieu, tot en aquesta nit us parla de la vostra relació amb Jesús, del qual avui celebrem la resurrecció. Ell s'us fa seus, però no és una cosa màgica. Si vosaltres no us aneu fent d'ell cada dia, podria venir un moment que l'oblidéssiu. En canvi, ell no us oblidarà mai. No esborrarà mai el do d'amistat que us fa avui. Per això mireu cada dia de conèixer-lo més, de parlar-li en la pregària. I des d'ara procureu viure sempre amb la joia de ser fills de Déu, de ser amics de Jesús, el Crist, i amb el goig de passar per la vida fent el bé als altres.
els vostres pares i padrins, els vostres companys de l'escolania que volen ser amics de Jesús, els monjos de la comunitat, els educadors i professors de l'escolania que comparteixen la nostra fe, tots us mirarem d'ajudar en el vostre camí de cristians joiosos i solidaris. Aquesta nit, la primera que sereu germans de Jesús, invocareu per primera vegada Déu com a Pare amb la pregària pròpia dels cristians, el Pare Nostre. Aquesta nit rebreu també per primera vegada l'Eucaristia. Jesucrist, el qui s'uneix a ell pel baptisme, se li dona com a aliment perquè cada dia visqui d'una manera més semblant a ell. És gran el do que Déu us fa en aquesta vetlla de Pasqua i Déu està content de fer-vos-el. Avui hi ha una joia especial a l'Església del Cel a causa de vosaltres 6. Que aquesta nit i tota la vostra vida pugueu cantar agraïts i amb tot el cor les paraules del Salm, les paraules de Jesús. Amb quin goig us exalço, Senyor. Que ho pugueu cantar vosaltres, que sereu batejats, i també tots els que participem d'aquesta celebració i renovarem el nostre compromís baptismal.